El meu nom és Àngela Martínez, sóc la directora d'audiovisuals del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona I també la directora de l'Arxiu Xcèntric. L'Arxiu Xcèntric és una col·lecció de cinema experimental oberta a consulta pública, totalment digitalitzat. Consta en aquests moments ja d'un volum de 700 pel·lícules o una mica més. Sobretot ens hem basat en el cinema experimental, el cinema més d'autor, però també hi ha bastant material de documental de creació. És de consulta totalment gratuïta, està obert en horaris d'exposicions. Va començar arrel de quan ja portàvem 5 anys del programa de projeccions Xcèntric. En aquell moment vam fer una exposició per commemorar el 5è aniversari d'Xcèntric I de tot el material que vam acumular de documentació, de recerca, vam pensar que era una llàstima que el públic no pogués accedir. I aleshores doncs, vam crear l'Arxiu Xcèntric l'any 2006. Els continguts d'Xcèntric són decidits per l'equip de programadors d'Xcèntric. La seva directora és Carolina López I hi ha tota una sèrie de programadors. Són experts en cinema, que alguns estan a Barcelona, però altres estan a Los Angeles o a Londres o a altres parts del món, perquè ens interessa molt tenir coneixement de tot el que s'està produint per tot arreu. La consulta a l'arxiu és molt senzilla. L'hem dissenyat com si fos una navegació per internet. Pots visionar les pel·lícules frame a frame, que és molt útil, sobretot en casos com el cinema sense càmera, no? Les pel·lícules pintades I altres gèneres d'aquest estil. Vaig arribar al CCCB en l'any 91 amb Manuel Huerga. Ens van encarregar crear tota l'àrea audiovisual del centre, que és un departament doncs, molt singular perquè té una àrea de producció, som una productora, I una àrea de difusió. Vaig notar que el cinema experimental, que era un cinema sobre el que jo havia llegit molt, però que no podia arribar a veure, doncs tampoc s'estava programant. I aleshores vam decidir apostar per al cinema experimental des de l'any 2001 I així estem fins ara. Crec que en aquests moments Barcelona està internacionalment molt ben posicionada entorn al que és la difusió del cinema experimental I crec que també això ha despertat un interès dels joves autors per treballar. Vull dir, és curiós que ara hi ha molta gent jove que està treballant en Super 8 I en tècniques també doncs, de treballar la pel·lícula doncs, per l'apartat de la llum o per l'apartat d'experimentar pintant o dibuixant directament sobre la pel·lícula.